Prop d'una trentena de botigues de Banyoles van sortir al carrer aquest dissabte passat amb els últims productes de la temporada de tardor-hivern i els preus més baixos dels últims mesos. La plaça Major i la plaça dels Torers van acollir una nova edició de les gangues al carrer, en la que desenes d'establiments de la ciutat, de tot tipus de sectors, van oferir el remat final de les rebaixes. La presidenta de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, Dolors Busquets, feia una valoració molt positiva de la jornada, i és que el bon temps va acompanyar durant tot el dia i molta gent va passar pel centre de la ciutat per veure les diferents ofertes, tot i que es van fer fires semblants a altres ciutats properes. La presidenta de l'entitat assegura que tots aquells establiments que van oferir uns preus veritablement de gangues van tenir moltes vendes. Ens ha fet un dia molt maco, la veritat és que el dia ens hi ha acompanyat moltíssim, ha passat molta gent, tot i que m'havien comentat doncs, que hi havia gangues en algun altre lloc, a Olot, es veu que a Girona en algun carrer també en feien, però no, nosaltres estem molt contents, la veritat és que ha funcionat bé i la gent, els que realment porten gangues, això sempre dic el mateix, no? La gent que hi veureu, perdó, la gent que porta ganga, aquesta ven moltíssim. La gent que porta a vegades coses que ja tenen el saps, a la botiga i fa una mica de descompte, aquests poders els costa una mica més de vendre. Però la gent que diu, tu, jo vaig a gangues i ajusto tots els preus, s'ha venut moltíssim. La veritat és que sí, que ha anat molt bé. Les gangues al carrer es van fer durant tot el dissabte, des de les 10 del matí a les 8 del vespre. A més, durant el dia també es van fer altres promocions de gangues, com descomptes a la barca de passeig de l'Estany, la Tirona, i també entrades 2x1 al Museu d'Arder. Pel que fa al sector de la restauració, els bars i restaurants de la plaça Major i els Torers van oferir propostes especials de gangues.